digo que si están más apretados podríamos a una comida así. Si te parece, no, es que están muy apretados. Yo muy apretada, un poco. Yo estoy bien. Pero la última está muy tampoco. Si igual podríamos a una caída negra, así, una caída negra. Una caída en la que lleva. Oh!
y primer premio Cubertán, millor libreta por un gran, es para la falla Plaza del Foc. La Junta Local Fallera de la Sira vol felicitar a les falles premiades, però sobretot a tots els fallers i gent que desinteressadament, amb el seu esforç i dedicació, fan possible l'edició d'aquests llibrets. Perquè quan una falla es crema, només queda el que s'ha escrit sobre ella. I aquest record i homenatge a la nostra cultura no seria possible sense tots ells. És el torn de donar a conèixer les falles premiades amb els millors ninots. Com a novetat, aquest any s'ha introduït un premi per votació popular i serà aquesta categoria per la que començarem. Millor ninot popular infantil és per a la falla Plaça Major. Millor ninot popular gran és per a la falla Plaça Major. Per finançar, donem passada a recordar-vos el lloc que salvarà el foc. Millor minut indultat infantil de les falles del Sira 2018 per a la falla Sants Patrón. Millor ninot indultat gran de les falles del Sira 2018 per a la falla Plaça Major. Abans de concloure aquestes breus paraules, volem recordar-vos que aquesta nit la festa continua a la Plaça Major de la nostra ciutat. I volem convidar a tot el poble a venir.